A Antananarivo, capital de Madagascar, centenars de famílies vivien en barraques situades a l'abocador de la ciutat. Amb el suport de Mans Unides, el pare Pedro Opeka, que ha rebut del govern francès la medalla de la Legió d'Honor, ha construït per ells més de 3.200 habitatges. Cuando llegué por la primera vez aquí en este vertedero, yo comprendí que aquí hablar, dar consejos, sería burlarse de la gente. Optamos por comenzar a callarnos y a trabajar a la par de ellos en medio del pueblo este del vertedero. A través de projectes com aquests, donem resposta a necessitats sentides pels més pobres. Les sol·licituds arriben a Mans Unides des de molt diversos llocs del món. Un cop estudiades i aprovades, les iniciatives es desenvolupen en comunicació directa amb els seus destinataris i responsables, garantint que els fons que rebem de la societat espanyola arriben al seu destí. Els projectes responen a 5 grans prioritats del desenvolupament.